Molt honorable president de la Generalitat, il·lustríssim regidor, autoritats, amigues i amics empresaris. Fa només 2 anys l'escriptor John Maxwell ens deia: quan vulguis emprendre alguna cosa, hi haurà molta gent que et dirà que no ho facis. Quan vegin que no poden parar-te, et diran com ho has de fer. I quan finalment ho hagis lograt, diran que sempre van creure en tu. L'entusiasme és fonamental per emprendre. Jo contractaria abans a una persona entusiasta, a una que digués que ho sap tot, perquè crec que només es pot ser molt bo en una cosa a la vida i el vostre futur professional depèn d'entendre-ho, de creure molt en vosaltres mateixos i posar tota l'energia en la direcció adequada. L'arma dels emprenedors, d'aquestes noves generacions que venen en el segle XXI, és la innovació i la tecnologia. I aquí ja es produeix un xoc, perquè el cervell pensa d'una manera lineal i el canvi tecnològic es produeix de forma exponencial. La tecnologia haurà d'estar en el centre de totes les decisions dels negocis i els que retraseu les inversions en tecnologia perdreu el tren cap al futur. Futur incert, però alhora apassionant. Contràriament al pessimisme que sovint ens envolta, jo sóc optimista respecte al futur que ens depara. Si em donessin a triar entre haver nascut el 1965, l'any que vaig néixer, o el 2015, sense cap dubte triaria néixer avui. Quan jo vaig néixer, recordo que el futur era una paraula amb connotacions positives, sinònim d'esperança i de millora. Tots els que esteu avui aquí encara sentiu el mateix. Per això esteu arriscant, creant empreses, creant riquesa i donant feina a tanta gent. Però us heu de preparar per la revolució que ja tenim a sobre. Sabeu que els robots podran en 25 anys substituir el 30% de tots els llocs de treball actuals, però cas no és veritat que aquesta nova indústria generarà nous llocs de treball, noves empreses i professions. Algú ha calculat les noves feines que ha generat la tecnologia en el món en els últims 20 anys? Per acabar, deixeu-me que us expliqui un fet històric de fa quasi 400 anys. A Galileu, quan tenia 70 anys, li van preguntar quants anys tenia. I va contestar: tinc entre 8 i 10 anys. Davant la sorpresa de l'audiència, després va explicar: tinc els anys que em queden de vida. Els anys viscuts ja no els tinc, de la mateixa manera que ja no tinc les monedes que he gastat. Amics, us queda tota la vida per endavant, especialment en aquestes nenes que m'han recordat a la meva filla. I aquests són els anys que teniu, els que encara no heu viscut. Aprofiteu-los i deixeu empremta i un país millor del que us vareu trobar. Moltes gràcies i moltes felicitats als guanyadors.